al principi? No, hem arribat això sobre les 4:30, perquè és de Tossa. De Tossa? Llavors, clar, Les curves? a les curves, tan maques que tenim. Bueno, però sabíeu que s'esperava aquí, era un espectacle de primera magnitud, o sigui que amb curves i sense curves No va tant. no podia faltar. Què va, nosaltres cap aquí. Fins al final, Aguantarem una mica de fred que falta. com es diu? Què? Com es diu? Marta. Gràcies, Marta. De res. Uns porten el beta, els altres el polar, els altres un bon abric, i qui no porta un bon abric, un bon gorro, no? Un bon barret de llana. De vitamines per al refredat, perquè les primeres que no refreden són elles. Jo volia comentar-vos que estem aquí molt a prop del jurat i estem amb aquests espectadors que estan veient la rua i em preguntàvem fa un momentet, ha vingut alguna carrossa o alguna comparsa de roses? I anàvem repassant i dic, allò, ara t'ho dic, no? Estem bé. Tu veig carrosses, em comentaves, i per això preguntava si hi havia alguna carrossa. Això és, te pregunto aviam si hi ha alguna carrossa, perquè jo vinc d'allà i m'agrada molt el carnaval d'aquí de Platja d'Aro. Com ha estat el vostre carnaval? Ha sigut passat per aigua. Ha estat per aigua. Passat per aigua. Vau poder sortir? El divendres a la nit no es va poder sortir, el dissabte tampoc. Bueno, el dissabte per a la tarda sí. Sí. I ara tu que estàs aquí, que no m'has dit qui ets, però estàs mig infiltrat, què et sembla el carnaval de Platja d'Aro? Jo la veritat és la primera vegada que vinc aquí a Platja d'Aro a veure el carnaval i quedo al·lucinadíssim, la veritat. Molt al·lucinat, ho feu molt bé. Molt bé. És molta gent la que ve aquí. Jo deia fa un moment, potser pot semblar-te petulant, no?, que dona nivell per deixar... De tot nivell i de tots els pobles d'aquí de la costa i de la comarca, de la província de Girona, que puguin fer aquest carnaval tan maco i tan vistós. I per lo que veig, la veritat és que quedo força al·lucinat. Doncs esperem que quan surtis de l'al·lucinament ho puguis continuar valorant amb la mateixa alegria. Que aquí al Cap Platja d'Aro és un puesto molt guai. I que poden venir, perquè malgrat que puguem coincidir en el primer dia de rua, aquí hem de quedar-ho fent dues.